Ei, hola! Bé, us ensenyaré unes figuretes. Tinc unes figuretes antigues, quan era nen, quan era petit, que els meus pares em compraven. Buah, i tinc aquí dalt, tinc de tot. Tinc revistes, m'he trobat revistes de Jurassic Park, revistes de dinosaures, revistes de Expediente X, que era una sèrie molt bona nord-americana, doncs, còmics, i de tot m'he trobat. Figuretes de bola de drac, de tot. Disney... Ah, sí, còmics d'Astèrix i Obèlix, còmics d'Aladin, de Disney... De tot. En bones condicions, algunes coses. Bueno, ara us ensenyaré figuretes com aquesta, oi? Com aquesta. Em preguntareu, què collons és això? Veus? Què collons és això que sembla com una rata, com una espècie de rata humana? Això era d'una sèrie... això era dels 80. Això era dels 80-90. Una sèrie de videojocs i dibuixos. Ara no recordo com es deia. Guaita. Quina cosa rara, Ui, a dalt tinc unes coses que dic, collons, què és això? Bueno, coses meves, quan era nen. També hi ha Barbies i coses d'això, bueno, allà amb pilotes, allà ensenyant les popes, bueno, ja m'enteneu. Doncs sí, aquest personatge no sé com es deia, però està molt bé conservat. Molt maco. És una figura que diré, que guapa. Uah! Tom i Jerry, el Tom, el gat. Mira. El Tom amb una guitarra tocant. Que guapa, Això és del 1990. Aquí posa... Bueno, no sé. Em sembla que posa... Bueno, és dels 90. Gota. Maquíssima. Després tinc la Vilma! La Vilma de Pedro Picapiedra, no? Bueno, en anglès no sé com es deia. Primera part.